Bona tarda. A ver, no muy corto. Gràcies per això, sí. És un dia, tot i que també és un dia... No, i estem molt contents que estigui també part del programa. Sisplau, tenim aquesta motxilla. Com estem? Espera, que ja tinc una mà per aquí. Com estàs? Si em deixeu, perdoneu. Han de marxar. Perdonen, Sense pimes no hi ha futur. Una certesa que continua vigent avui. El 2014, més de 1.400 empresaris vam dir prou al Palau de Congressos de Barcelona. sí, ara tenim perquè